El fèretre de Gerard Vergés ha arribat pocs minuts abans de les 12 a la plaça de la Cinta. Allà, una de les persones que més el van conèixer, Jesús Massip, recordava els anys d'amistat que va compartir amb Vergés, amb qui va fundar la revista literària Géminis a la dècada dels 50. És l'amic de l'ànima. Els fundadors van fundar la revista Géminis l'any 52 a Tortosa, quan no hi havia no únicament ni una revista ni cap altre paper que representés la cultura, i en fi, des de l'any 52 hem sigut molt amics fins al final, en què jo ja li he anat a fer companyia en gran tristesa, perquè ja no era l'home que jo coneixia. La nau central de la catedral s'ha omplit de gent que va conèixer l'escriptor, familiars, amics i membres de la cultura del territori que li han volgut donar l'últim comiat. Entre tots plegats, el conseller de Cultura, Ferran Mascarell. Hem dit adeu a un dels grans homes de lletres, a un dels més grans humanistes del nostre país, i m'ha semblat, i crec que ho he fet en representació de tots aquells ciutadans del nostre país, de Catalunya, que han valorat la seva feina, han valorat la seva aportació a la nostra literatura, la seva aportació al nostre pensament col·lectiu, les seves actituds, les seves maneres d'entendre la vida, i que ens sembla que avui mereixien ser reconegudes. La cerimònia religiosa ha finalitzat amb la lectura de poemes de Vergés a càrrec del professor i bon amic Manel Oller i un dels nets de l'escriptor. El testament poètic. Per tot això, i per més coses que callo, deixo a la lloba aquells ramats d'anyells que entre vinyes pasturen vora l'Ebre. Deixo els meus llibres al bisbat d'Hipona. Sense lluitar, no hauria mai vençut. I el meu jardí a una dona enamorada. Als deus volubles deixo 1000 sextercis per a ofrenes de cera i lliris càndids. Deixo el meu cor als cucs, també la ira. Deixo la meva vanitat al vent i l'amargor a la mar. Als meus amics deixo per sempre la fidelitat. Tot seguit, Montse Castellà i el grup Riu en So han interpretat diverses cançons que musiquen algunes de les obres de l'escriptor de referència de l'Ebre al segle XX.